Això ens fa constatar una vegada més que aquesta política que ha anat molt enllà dels controls dels dèficits i de l'austeritat, com se'n diu a Europa, de la consolidació fiscal, en diuen, aquesta política té un recorregut limitat. I hem arribat al límit. I nosaltres ho sabem a Catalunya. Recordo que en un anterior congrés que vaig estar fa poc temps de Comissions Obreres, i ara en el de la UGT també hem tingut alguna manifestació en aquest sentit, se'ns diu a nosaltres, se'ns reclama de fet, prou retallades. Se'ns diu això. I crec que en aquest moment ja és bastant entès i bastant compartit que aquesta política que s'està fent a nivell de la Unió Europea és una política que, com us deia abans, té els seus límits i que aquests límits estan tocant-se i fins i tot traspassant-se. Per tant, permeteu-m'ho dir així, ja sé que forma part del guió criticar els governs per les retallades, forma part del guió. És, en aquest sentit, no només legítim, il·lícit i correcte fer-ho, i democràtic, però també tinguem en compte una cosa, i és que en aquest moment ens convé molt anar junts en la defensa de que aquests límits no es poden traspassar.